Després de parlar de cinema i televisió, només es queda parlar del YouTube. La selva audiovisual compleix 10 anys i hem volgut fer una ullada als youtubers que emeten en valencià en la xarxa reina del vídeo a internet. Hola, em diuen Sílvia, tinc 23 anys i sóc de Pedreguer, un poble que no una aldea d'Alacant. El cas de Sílvia potser ja el conegueu. Aquesta jove de Pedreguer va fer viral un dels seus vídeos on criticava durament la portaveu de Ciudadanos a les Corts Valencianes, Carolina Punset. Avui no vull parlar de política. Pau Díaz, des del barri valencià de Benimaclet, és un altre youtuber ben jove. Va començar recitant poemes i versionant cançons a Instagram, però ja ha començat a utilitzar YouTube per a fer videoblogs. Che, peraíes, com esteu? Com va l'assumpte, eh? Ja fíjate que no pujava vídeo, me tiràveu de menos, eh? Que jo tinc una cara molt enamoradiza de la pantalla. I la pantalla me vol, jo vull que la pantalla i tots xus m'anem de la mà i passegem per la mar. I un dels exemples que més ens agrada és el Renau. Aquest jove de Corbera és un dels més regulars a YouTube i utilitza un format dinàmic i ràpid propi dels canals més seguits. Fa un mes ens explicava com fer una paella, o millor dit, com no fer-la. Estarem atentes a aquest nou fenomen que comença a fer-se popular entre els joves valencians. I collons, eh? Ja estic agarrant-me el ritme de gravar una setmana sí, una setmana també. No s'acostumbreu, no s'acostumbreu, perquè no serà tots els dies. És broma, tontos, és broma. Bueno, deixem-nos de parafernàlies i de tonteries i anem a lo que realment hem vingut a veure en este vídeo, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu.